estic posant, fent el fons amb tinta xina, perquè és un negre molt especial i amb el qual es pot treballar molt bé i és molt resistent i té un color negre per mi preciós. He preparat el tablero amb gesso, una mica fregat en paper de vidre i una capa de goma laca per tapar el paper. El contraplacat és un contraplacat marí que em munta el Vicenç Pia.